Una vuitantena llarga d'esportistes del Club Natació Granollers van rebre aquest dimarts al vespre un merescut reconeixement institucional pels seus èxits al Campionat d'Espanya i als Campionats Internacionals. Un acte que va tenir lloc a la Sala Tarafa de Granollers i que vol ser tot un homenatge no només a la feina dels esportistes del club, sinó també dels tècnics i del treball que realitza l'entitat al llarg de la temporada. L'alcalde Josep Mayoral i el regidor d'Esports Álvaro Ferrer van saludar un a un a tots els esportistes que formen la pedrera del Club Granollerí en les modalitats de natació, natació artística, waterpolo i gimnàstica artística. Una nova demostració de la força i la potència de la pedrera del Club Natació Granollers. És una escola de campions, però és una escola bàsicament de persones també, que assoleixen uns èxits esportius gràcies a les instal·lacions que tenim, gràcies als grans tècnics que tenim i a tots els treballadors que fan possible que el dia a dia puguin esforçar-se. El que ens omple d'orgull, evidentment, és que la quantitat d'esportistes que han vingut en aquest acte, alguns que no han pogut ser perquè encara estan competint a nivell internacional, i la gran presència del nom de Granollers a nivell estatal, nacional i internacional. Granollers va tornar a fer pinya dimarts amb un dels clubs més importants, ja no només de la ciutat, sinó també de la comarca i del país. Un Club Natació Granollers que continua fent bandera de la seva espectacular pedrera.